Durant la jornada electoral del 28 de maig, Ràdio Televisió de Cardedeu ha situat 3 voluntaris davant dels col·legis electorals de Cardedeu per realitzar sondejos a peu d'urna. Amb aquests sondejos es té la possibilitat de fer-nos una idea de com van les eleccions abans d'obtenir els primers resultats. Consisteix a preguntar a la gent que surt de votar a qui ha votat. És una cosa molt anònima perquè és només omplir un formulari, de manera que jo no haig de veure el que voten i és, bueno, se senten menys cohibits i més lliures per dir el que han votat. Als col·legis electorals de l'Ajuntament i la Tèxtil Rase, els voluntaris hi han estat des de mig matí i han pogut comprovar que l'afluència de votants és similar a la d'anys anteriors.